carrer a denunciar la repressió d'aquest estat opressor. Vam començar la setmana amb l'empresonament del Pablo Hasél, condemnat per injúries a la corona, enlentiment del terrorisme per unes opinions manifestades. Es tracta del primer artista empresonat a l'estat espanyol des dels inicis de la transició democràtica. No són cap novetat ni els processaments, ni les imputacions, ni les condemnes a artistes i activistes en els últims anys. L'estat espanyol demostra una vegada més que farà el que sigui per repartir-nos com a poble. No en tenen mai prou. Dimarts va ser Pablo Hasél. Ahir van ser desenes de detingudes i ferides, les quals van patir la repressió policial de l'Estat. I demà podria ser tu. Condemnem i denunciem els fets i exigim responsabilitats immediates per part de les institucions. Llibertat d'expressió! Llibertat d'expressió! Vergonya em faria ser policia! Vergonya em faria! El full de reclamacions! ¡Haber estudiado! Pon la marcha atrás.